El Darío Lahortu, el president de la Fundació Setba, sempre ha estat vinculat al món de l'art. L'entitat és l'evolució de Setba Zona d'Art, un espai que va muntar el 2007 amb la intenció de recrear la Galeria Joan de Serrallonga. Era una mica més agosarat que una galeria normal que penxen coses i no passa res més. I aquí passaven coses, hi havia events, hi havia cinema, hi havia una mica de tot. Pues aquest centre d'art s'ha evolucionat cap a una fundació que fa servir l'art com a eina de solidaritat. El Balcó de les Arts va ser el primer projecte impulsat per la Fundació Setba. La iniciativa aprofita l'art com a eina d'inclusió per a persones amb discapacitat. Aquest primer projecte el van seguir molts altres. I ara el que volem és que tot el que sigui exposat aquí tingui alguna relació amb els projectes solidaris, com ara mateix aquesta exposició que hi ha ara de l'Ombra a la Llum. Aquesta és la idea o el que ens guiarà en el pròxim futur.